Des de Ferrocarrils, sempre que hem parlat una mica de mirar de mantenir tots els temes que volem dedicar-nos de futur, sostenibilitat, Agenda 2030 de la Comunitat Europea, sempre ens ha sortit aquesta paraula, que és la paraula capital natural. Des de que el 85 es va entrar a Ferrocarrils Vall de Núria i a la Molina, ens vam dedicar molt a treballar nous sistemes per a mantenir la sostenibilitat d'allà on estem treballant, pensant que som capçaleres de les muntanyes on hi ha els nostres parcs naturals. Hem endegat un projecte que és començar per Vall de Núria i la Molina per acabar a totes les divisions que gestiona de muntanya a Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. Per això hem volgut endegar aquest projecte, donat que el ser projecte europeu ens donarà i ens obligarà de cara al futur a fer-ho i a tenir-ho en compte el nostre propi compte d'explotació. A través de la nostra pròpia natura, de tot el que tenim en el nostre entorn, d'aquí a les muntanyes del Pirineu i aquestes que hi ha Ferrocarrils de la Generalitat, provocar que el propi compte d'explotació refrendi que s'està fent una bona praxis dintre el propi medi en el que estem treballant. El projecte Cànem consta bàsicament de dues fases. La primera és una caracterització del capital natural actual d'aquestes estacions i a continuació proposar i implementar accions que incrementin aquest capital natural. Bàsicament, el capital natural és una manera de descriure o quantificar el que normalment s'anomena la natura. Els elements del capital natural són l'aigua, l'aire, els minerals, les plantes i els animals. El nostre objectiu és fer una avaluació del capital natural de la Molina i Vall de Núria. Llavors, el que hem de fer és, per una banda, quantificar els recursos naturals i també els ecosistemes que hi ha en aquestes regions, i l'objectiu és intentar buscar llocs on puguem fer accions de millora per incrementar aquest capital natural. Hem dividit els dos casos d'estudi en localitzacions i el que estem fent és anar una per una i apuntar diferents variables d'estat, o sigui, variables de condició, per veure si està bé, si està malament, si s'hi pot fer alguna cosa, si no. D'aquesta manera tenim una idea de quins llocs en concret podem actuar.